sí que hi era. I era Rafel de Mati de Cortada, Baró de Maldà. Ja l'he mencionat abans, parlant d'Esplugues i de les campanes. Jo no sé si sabeu qui és, alguns us n'he parlat. Un grafòman, un escriptor irrefrenable, s'hi va posar el 10 de juliol de 1769 i no va parar fins que va morir el 15 de febrer de 1819 i va deixar 50 anys de diari, podríem dir, de crònica detallada, i detallada és la paraula, de tot el que passava a Barcelona en aquella època. En total, el corpus que coneixem són 71 volums manuscrits, corpus original. Escrivia en català, escrivia també en castellà, a vegades escrivia en francès, escrivia en un italià macarrònic, escrivia molt. I de fet ell va anomenar aquest conjunt de textos calaix de sastre, que diu molt bé quina era la seva naturalesa, una naturalesa molt heterogènia, i tot el que és el volum de diari, és a dir, tot el que escrivia cada dia, i va anar afegint amb el temps altres materials, miscel·lànies, que reunien en bona part relats de festes i de viatges, i de fet les dues coses unides, és a dir, de viatges per festes. I això vol dir que tenim una descripció ultra detallada de totes les festes de la corona territorial de Barcelona, una mica les festes majors dels pobles de les ciutats. Maldà era un noble i per tant la seva ocupació principal era trobar la manera d'ocupar-se. I per passar la vida divertida i que no l'ataqués la melancolia, que era el màxim objectiu a la vida, les festes majors eren una ocasió magnífica i llavors cada vegada que hi ha una data assenyalada agafa el cotxe, els seus apatuscos, com diu, o sigui, els papers, la tinta per escriure i el violoncel, tenia un violoncel Stradivari, i se'n va a les festes. Les festes majors del Baix Llobregat, del Pla de Barcelona, de Badalona, del Maresme. La música hi és omnipresent, sempre, a tot arreu, permanentment. És impossible que us pugui resumir amb els minuts que em queden el que és el Baró de Maldà i el que diu en termes de música, perquè seria infinit, i llavors he decidit fer-vos una... Perdó, això va així. He decidit fer-vos una selecció de les seves onomatopeies. És exemplar de fins on arriba la mania del detall en el Baró de Maldà, que no només, per exemple, per les campanes, que és la seva gran passió, no només et diu el to de la campana, la nota que sona, a quantes campanes de Barcelona li recorda aquella campana que sent, sinó que a més s'esforça en posar el so en paraules i de fet veieu els vers són les campanes i hi ha totes les vocals, hi ha campanes que fan ting, hi ha campanes que fan deng, hi ha campanes que fan dang, hi ha campanes que fan dong, les de la catedral de Vic fan bom i les tancades fan xac xac, no ressonen. Després hi ha el mosquit que fa música a la nit, diu, i que fa cusi cusi, i podríem seguir així tota la tarda i pararé. Els grocs són sorolls d'objectes, vidres que es trenquen, llits que no s'aguanten, el zup clup clup, que és una garrafa d'orxata que circula per una taula, el patentim patentam són portes que es tanquen amb el vent, els liles són coses més humanes, el soroll de la multitud, sortint de missa, el rum rum, bep bep és el so que fa un mut que no pot parlar i intenta dir alguna cosa, els vermells són la música, el trim trim de la guitarra, el tram tram patata tram és el timbal, tiroliro és un flabiol de pagès, el zip zip és la manera de criar el cambrer, no sé si amb un xiulet, el rum rum és també el so de la seva viola, perdó, del violoncel, etc. Això només és el món de l'onomatopeia, vull dir, si seguís. Llavors, de tot aquest món que retrata amb aquesta riquesa, he triat un exemple que em semblava exemplar, pel que fa justament a la difusió de la música pel territori, que és el tema que he anat tocant.
És el relat que fa de la seva visita a la festa de Sant Fèlix de Vilafranca el 1771, 30 d'agost. Bueno, us deixo les onomatopeies si us divertiu. Vilafranca tenia una capella de música, la parroquial, a l'església parroquial. Era una capella de música petita on el sastre era, el violinista era sastre, el contrabaixista era fuster, etc. Vull dir, una cosa una mica així d'estar per casa. I vull dir que l'ofici principal dels músics no era la música, però tocaven. I cada any per Sant Fèlix l'Ajuntament encarregava al mestre de capella, que es deia Ramon Milà, un oratori o villancicos, depenent de l'any, que és això que esteu circulant per aquí. El 1771 li encarreguen un oratori i el que ens explica Maldà i que és interessant és que ell agafa el cotxe amb la viola, amb el violoncel i els quaderns i se'n va cap a Vilafranca i pel camí es troba amb un carro on van 4 músics de Barcelona per ajudar a les festes de Vilafranca. I aquests músics són 2 músics de la catedral, molt importants, Francisco Mas i Francisco Casamor, que són músics claus en la vida musical de Barcelona, fora de la catedral i fora de la catedral, i 2 músics més també importants de Barcelona. Hi ha també a la ciutat, a Vilafranca, Antoni Milà, que és el germà del mestre de capella Ramon Milà, que havia sigut mestre de capella a Vilafranca i que és en aquell moment mestre de capella de la catedral de Tarragona, que és seu arxiepiscopal, per tant és una de les capelles de música importants de Catalunya. Per tant, a Vilafranca, el 30 d'agost del 71, a part de la petita capella de música local, hi ha el mestre de capella de la catedral de Tarragona i 4 músics notables de Barcelona. A més de tots aquests músics, Maldà, repeteixo, porta el seu violoncel amb ell, el seu cunyat, a casa del qual s'allotja, toca el violí i el seu cuiner toca la flauta travessera. És un italià que es diu Geroni Amoretti, que és genovès i que a part de cuinar toca la flauta travessera. Amb la qual cosa, ells 3, més tots els músics de Barcelona, més els músics de Vilafranca, fan aquest oratori de Ramon Milà, Heroico Triunfo de Sant Fèlix Màrtir, el 30 d'agost de 1771. Però la cosa no s'acaba aquí. Aprofitant la presència d'aquests músics de Barcelona i de Tarragona a Vilafranca, s'organitza una acadèmia, que diuen a l'època, és a dir, un concert privat a la casa on s'allotja Maldà, que és la casa del seu cunyat. És un concert privat i el Francisco Mas, que és el contralt de la catedral de Barcelona, que ha vingut per les festes, i canta, com diu Maldà, amb sa delicada veu i estil, àries italianes. Maldà ens dona els títols de les àries que canta i una és Hombre dolente e pallide, que és una ària de l'òpera sèria d'un napolità que es diu Gianfrancesco Di Maio, l'òpera es diu Montezuma, i és una òpera estrenada a Nàpols el 1765, que ja l'any següent es toca a Barcelona al teatre, el 66, i que el 1771 els vilafranquins poden sentir com a part del repertori d'un músic de la catedral de Barcelona. La situació és, el fil és interessant perquè és un repertori de teatre, en principi els músics d'església és una cosa de la qual desconfien, però en un ambient privat, el contralt de la catedral de Barcelona es permet la llibertat de fer aquest repertori i vol dir que els vilafranquins coneixen obres que s'estrenen a Nàpols només 7 anys abans en directe, diguem, per les festes de Sant